Comencem les preguntes adreçades al gerent. La primera, ens pregunten per què no s'ha pactat el pla de desconfinament en els sindicats i per què es diu que sí s'ha fet així. Hola, bones. A veure, en principi el pla de desconfinament sí que es va consensuar en l'òrgan de participació, que és el Consell de Seguretat i Salut, i es va allà consensuar i es va aprovar per majoritàriament. O sigui, de 15 membres, 14 van votar a favor. Per tant sí, no, tot i que no hagués calgut, ni és un òrgan diguem-ne que hagi d'aprovar els temes per majoria, és un òrgan bàsicament de participació, doncs finalment en el Comitè de Seguretat i Salut es va aprovar per aquest vot favorable. Tenim un bloc dedicat al teletreball. La primera, ara que s'ha constatat l'operativitat del teletreball, sobretot per al PAS, s'ha previst l'extensió i l'estabilitat d'aquesta modalitat de cara al futur? A veure, el tema del teletreball té moltes vessants i moltes... nosaltres en diem teletreball, però de fet hauríem de parlar de treball a distància. Amb això hi ha a vegades algun representant social que sempre ens fa aquesta matisació. El teletreball és algo que tenim establert a l'autònoma des de fa temps, altres organitzacions no, ja els ha vingut més de nou, i té unes normes i té una manera de seguir-lo. El que ens ha passat ara i ens ha vingut a través d'aquesta pandèmia és que ens ha forçat, en molts casos, a treballar des de casa. No és que ens hagi fet constatar necessàriament l'operativitat del teletreball, però sí que ens ha fet constatar que en alguns casos sí que és molt més operatiu poder teletreballar. Però també ens ha fet constatar que hi ha llocs de treball que és impossible teletreballar, que el seu lloc de treball és indispensable la presència física per poder realitzar les feines. Si això ens està fent reflexionar de cara a un futur en el qual aquesta modalitat que ja tenim implantada a l'autònoma pugui anar una mica més enllà, és algo que hauríem d'analitzar, però hauríem d'analitzar amb una certa obertura de mires, perquè és una evolució. No podem mirar-nos el teletreball com si estéssim anclats en una fàbrica del segle XIX, des del punt de vista de control horari, etc. El teletreball, el treball, diguem-ne, a distància, o la combinació del treball presencial amb el treball a distància passa per uns paradigmes diferents a el que ha estat, diguem-ne, durant tota la vida el treball presencial, que és fitxo quan entro, fitxo quan surto, i ara doncs mitja hora per esmorzar, i ara no. Això és un altre concepte absolutament diferent, en el qual hi ha una autorregulació per part del propi treballador i també hi ha una interrelació amb la pròpia organització basada no tant en les hores que jo treballo, sinó sobretot en els objectius que em plantejo i que haig d'assolir. Doncs tot això és un canvi de paradigma molt, molt, molt gran, molt important i que, per tant, ens pot portar a molts replantejaments. No només aquest del teletreball, sinó replantejaments de quina tipologia. Això ens ha passat ara també, perquè hem vist que moltes de les feines que estem fent ens estan sortint, s'estan tirant endavant. Alguns casos amb una càrrega de treball pot semblar inclús que menor de la que l'haguessin tingut, en altres casos major. Vull dir que aquí hi ha hagut una mica de tot. Està clar que aquesta experiència ens ha de portar a poder fer aquest debat, però l'hem de fer amb obertura de mires. No la podem fer en constriccions, i perquè llavors ens equivocarem i al final ens farà tornar al treball presencial, arribo amb una hora, marxo amb una altra, la flexibilitat, tot aquest tipus de coses. Crec que és una oportunitat que tenim, però l'hem d'enfocar de forma serena, però també amb generositat i amb obertura de mires. Com ha dit, el teletreball té moltes matisacions, moltes aristes. Una altra de les preguntes planteja que el teletreballar comporta unes despeses addicionals a casa. Per exemple, l'aire condicionat, ara que ve l'estiu. Hi ha institucions que ja han informat als seus treballadors que es faran càrrec d'aquestes despeses addicionals. La UAB té prevista alguna mesura en aquest sentit? Desconec el que hem fet altres institucions en aquest sentit, però torno a repetir el concepte aquest, diguem-ne, de reflexió.
Sí que sé que hi ha institucions que han dit, sí, al final, que sé, tinc un 20% de la meva gent que teletreballa i que no ve a les oficines, això em fa replantejar la meva capacitat, el lloguer d'oficines, el consum energètic i per tant. I per tant, aquí sí que podria haver-hi una compensació en el sentit de dir, el que no em gasto en lloguer d'oficines ho acabo gastant per un altre cantó. Però jo podria ser un plantejament que no és el nostre, perquè nosaltres, en el supòsit de que anem a un sistema mixt en aquest inici de curs, que pot ser pel tema de les recomanacions de distanciament social que puguem tenir, que no sabem encara, podria propiciar això i podríem veure què. En principi, això no ho tenim contemplat, aquesta previsió. Si ho mirem des del punt de vista del treballador, pot ser que teletreballant tinguem alguna despesa addicional, però també pot ser que tinguem algun estalvi addicional relacionats amb el tema dels desplaçaments, dels viatges, etc. No? Per tant, bueno, seria un element a considerar. Hi ha tot un altre bloc que té a veure amb els recursos informàtics que es requereixen en el cas del teletreball, que aquí també hem fet accions de préstec de material, però que bé, que són accions fetes de forma immediata, de forma molt, molt ràpida, però que si això hagués d'aturar, el plantejament hauria de ser diferent. Doncs en aquestes últimes paraules ha respost la següent pregunta, que era si s'havia estudiat algun tipus de compensació pel pas que teletreballen els seus propis ordinadors. Mm-hmm. Sí que hauríem de plantejar com es comptabilitzaran de cara a les hores de formació totes les hores d'autoaprenentatge que s'han dedicat per poder fer les nostres tasques telemàticament. En principi no hi ha previst comptabilitzar aquestes hores, diguem-ne, d'autoaprenentatge que puguem haver hagut de disposar cadascú a l'hora d'adaptar-nos, jo què sé, al Teams o fer el que tinguem que fer. Altra cosa són les hores que de formació virtual reglada i oficial, que aquestes sí que es tindran en compte i les que s'han realitzat a efectes de còmput. Continuem en la tanda de teletreball, perquè clar, si el PAS continua teletreballant, es preveu la possibilitat d'establir canals conversacionals, és a dir, poder parlar amb ells de manera telefònica o per alguna altra plataforma que no sigui el correu electrònic? En principi, ja ho hem establert ara, la idea és tenir com a plataforma bàsica de comunicacions el Microsoft Teams, que és i el correu institucional, que són els mitjans de comunicació que en principi que tenim previstos i hem tingut previstos ara per poder-se comunicar, per poder teletreballar, per poder treballar de forma ordenada i que a més hem vist que aquestes eines ens agiliten, que inclús en algun cas algunes reunions doncs, li donen un cert ordre, no? I la gestió doncs, li permet doncs, això, ordenar bé les paraules i poder ser més eficients en el treball. Deixem ja el teletreball i passem ara a les persones que, per exemple, tenen menors de 12 anys. Què passa amb aquestes persones que tenen càrregues familiars? Han d'anar a treballar? S'està fent anar alguna persona a anar a treballar o poden continuar treballant des de casa? A veure, les persones que tenen menors de 12 anys, en el propi pla de desconfinament, vam fer-ne referència, i això no totes les organitzacions ho han fet així, hi ha organitzacions que no tenen en compte aquesta qüestió, i el que sí que vam dir és que mentre duri aquest estat d'alerta, tindríem en compte els treballadors, diguem-ne, que tenen persones al seu càrrec, o grans o menors de 12 anys, i que tindríem una especial consideració doncs, perquè en aquestes persones mantenir en la mesura que puguem el treball a distància i així ho estem fent. En qualsevol cas, aquestes persones sí que demanen que ens acreditin la seva condició i en els casos que tenim i que se'ns ha ficat en contacte a través de l'àrea de gestió de persones, doncs atenem aquests casos i veiem com podem combinar en el cas de que tenim també persones molt predisposades a dir, jo puc venir un dia a la setmana perquè puguin que fer una recàrrega o puguin que fer tal efecte i en principi el principi és aquest que diem, el de mantenir mentre duri aquest estat d'alerta, mentre duri aquesta pandèmia o aquest estat d'alerta, sí, doncs aquesta consideració especial
en les persones que tenen el seu càrrec menors de 12 anys o que tenen el seu càrrec persones en edat avançada. Hi ha una pregunta molt concreta perquè demana quin tipus de suport pot rebre aquest personal que tenint aquestes persones dependents a càrrec poden tenir limitades les seves possibilitats fins i tot de teletreballar. Sí, sí. De fet, ens hem trobat en algun cas fins i tot que les persones que tenen menors a casa seva ens han demanat inclús en algun cas poder venir a l'autònoma en el seu lloc de treball per poder realitzar la seva feina. Que fins ara ho hem denegat, aquests permisos no els hem donat, però hem de veure amb les fases successives si això és possible. Llavors, això fa entendre que per part d'algunes persones amb voluntat de poder fer la feina a casa seva, doncs igual els és dificultós. No? En principi, aquest tipus d'impacte que puguin tenir a casa seva, no, en el cas d'aquest de menors, no, però sí que, en canvi, el que hem fet ha estat enviar materials d'informació i formació a tots els treballadors perquè tothom sigui coneixedor dels riscos, de quines mesures de prevenció pot tenir en compte per aquest treball a distància. I en aquest sentit tenim a disposició documentació preventiva a la pàgina de coronavirus de l'Autònoma. Tenim totes les eines corporatives doncs, al seu abast. Justament ara que parlava de la plana web coronavirus i de riscos laborals, hi ha una pregunta molt concreta sobre si s'està analitzant el risc laboral del teletreball. És cert que hi ha gent que està teletreballant i que no compleix els criteris objectius necessaris? A veure, l'anàlisi del risc de teletreball, la manera de fer-lo que tenim ara en aquest moment de pandèmia, i s'ha establert així en un dels bois que han sortit, la normativa estableix que en aquest estat d'alarma es considera suficient la realització d'una autoavaluació de caràcter voluntari per tot el personal. Nosaltres aquesta autoavaluació l'hem enviat a tot el personal que estava treballant a distància i en qualsevol cas sempre existeix la possibilitat de comunicar qualsevol risc o dubte o el que sigui mitjançant un correu electrònic a l'àrea de prevenció. Però ja us deia abans també que en la pròpia pàgina del coronavirus ja hi tenim tota aquesta informació de cara a prevenir al màxim els riscos i en principi els riscos que s'hagin pogut detectar a través d'aquestes avaluacions, d'aquestes autoavaluacions, des del servei de prevenció s'han atès els que hagin tingut coneixement. Hi ha una pregunta concreta de la Intersindical Alternativa de Catalunya que pregunta com és que la UAB no va fer cap prevenció abans de l'arribada de la Covid-19, sabent el que estava passant a la Xina i després a Itàlia? Com és que el Comitè de Seguretat i Salut no s'ha reunit de manera ordinària des del 12 de desembre fins a la reunió extraordinària del 14 de maig? Diuen que són 7 mesos sense reunir el Comitè de Seguretat i Salut en la pitjor crisi sanitària de la Universitat Autònoma de Barcelona. Sí, efectes de reals, això és cert, diguem, estrictament parlant, no? Però sí que és veritat, en relació a l'anticipació que haguem pogut tenir nosaltres com a universitat, com a institució, vist l'Itàlia, el que passava a Xina, nosaltres vam anar seguint les instruccions que anàvem rebent de les diferents autoritats de salut i de les autoritats també universitàries i vam anar seguint les instruccions que es anaven donant. Abans del març vam estar en contacte, vam tenir diverses reunions amb els representants dels treballadors i també amb els delegats de prevenció, no formalment un comitè de seguretat i salut, però sí en els representants dels treballadors, on jo mateix hi vaig ser-hi, i vam tenir diverses, diguem, abans de que arribés la fase dura del confinament, abans del 13 de març. Després hem tingut diverses sessions, abans de la formal del 14 de maig, més informals en el sentit que no era pròpiament un comitè de seguretat i salut, però sí que eren reunions que vam tenir doncs, amb els diferents delegats de prevenció. Però, i a partir d'ara, doncs, sí que ja s'està fent un seguiment cada setmana de com està anant, sobretot, tota aquesta part de desescalada de retorn a la feina, diguem-ne, amb les diferents fases que s'estan establint.
Justament ara que parla del retorn, hi ha un personal d'un Sleepy que s'ha de reincorporar a la fase 2 del desconfinament i li preocupa molt que cada administració estigui desenvolupant un protocol i no tinguin constància del protocol de prevenció de la UAB. Veure, en principi, el desconfinament en les diferents fases, els criteris estan tots centralitzats i si és cert, òbviament, que a l'hora de determinar quins torns faràs, com aplicarem els requisits que tenim en el pla de desconfinament, doncs ho ha de fer els diferents caps, les diferents administracions, els diferents responsables dels Sleepys i allà elaboren els seus plans, els seus torns de treball. Però, finalment, aquests plans de desconfinament són validats i aprovats i revisats per l'àrea de gestió de persones. Per tant, sí que tenen un denominador comú. No deixem que cadascú faci el seu. Sí que el fan, però després hi ha aquesta validació que d'alguna forma rutina. I en principi els criteris que fem servir són els mateixos per tothom. Molt bé. Ara hi ha dues sobre mascaretes, les faré juntes perquè pugui agrupar la resposta. Pregunta'm, per què parleu de la utilització d'EPI si vau decidir no donar mascaretes FFP2 al personal? I la segona és una persona que pregunta que si ve en transport públic a la Universitat Autònoma i no tothom fa servir les mascaretes com cal, si li seran donades mascaretes FFP2. Sí. A veure, una vegada el Servei de Prevenció va analitzar els riscos que hi havia a la universitat en relació al coronavirus, l'ús que es recomana de les mascaretes són les mascaretes quirúrgiques, que és veritat que no tenen la consideració estrictament d'EPI. Aquesta és la recomanació que ens fa el Servei de Prevenció, és que l'elaboració és que s'hagi de, i en principi amb el risc que tenim d'exposició, i el risc comunitari existent actualment, doncs la protecció respiratòria és la mascareta denominada tipus quirúrgica de tipus IIR, que té un nivell d'eficàcia enfront de la projecció d'un 98% dels esquitxos. I per tant, doncs aquesta és la mascareta que hem posat a disposició de tothom, que és aquesta que la part externa generalment és de color blau o de color verd, i que disposa de tres capes, que és impermeable, i una segona capa intermèdia amb un filtre antibacterià i una d'interna generalment de color blanc que té com a emissió l'absorció de la humitat. Aquesta és la mascareta que en principi doncs, ens permet adequadament el risc residual d'exposició enfront d'aquelles persones que sense presentar una sintomatologia clara doncs puguin estar o actuar transmissors potencials del virus. Sempre ens diuen els prevencionistes que la millor manera de prevenir-lo, a totes formes, és la de mantenir la distància social. Ara està en 2 metres, 1,5 metres, 2 metres, i aquesta és la principal manera de prevenció. És veritat que aquest ús de les mascaretes és recomanable, és obligatori, vaja, en aquests casos on aquesta distància no es pugui produir. Això no treu que en alguns casos nosaltres puguem acabar lliurant mascaretes FFP2, també. I doncs això ho serà en aquells casos en els quals el Servei de Prevenció ho consideri adequat. I pel que fa al viatge en transport públic, en principi, tot i que la responsabilitat és de cadascú, de quan viatgem en transport públic, d'utilitzar les mascaretes, que les quirúrgiques són les que s'han de fer servir, nosaltres, si algun treballador no en té, tindrem a disposició dels treballadors doncs, quan surti una mascareta d'aquestes perquè la pugui utilitzar. No, en aquest sentit no serem res que no us diguem i ficarem a disposició dels treballadors les mascaretes que convinguin. La següent pregunta fa relació a les persones que ja han començat a treballar. Ens diu, ja he començat a treballar i tinc les autoritzacions i les ordres, però si tan important és la salut, potser haurien de fer algun test. Pensava que l'empresa era qui hauria de fer-ho. O potser simplement confiem que els que venim ja estem bé. Ara, en principi, les persones que tenen l'aptitud i que estan venint a treballar han agafat el compromís, totes elles, que en el cas de trobar-se malament un dia o tenir febre o tenir tos o tenir alguna sintomatologia, deixaran de venir a treballar i comunicaran aquesta qüestió als serveis de prevenció.
Això d'entrada. Llavors, vam estar analitzant també el tema de poder fer testos de PCRs o serològics. Doncs, testos que ens indiquen en aquest moment si són positius o negatius. Però vam estar parlant en salut de cara doncs, a poder fer aquests testos prèviament a l'entrada a treballar o inclús la gent que hagi pogut passar el virus, si té anticossos, doncs també. Però, en principi, Salut ens ho va descartar, va dir que ells tenien com a prioritat el personal sanitari i, en principi, no hem pogut activar-ho ni, per tant, no depèn pas de nosaltres, però no sé, potser això canviarà i més endavant serà possible aquest tipus de fer aquest tipus de test. Hi ha una persona que diu literalment, soc vulnerable, però des de la Unitat de Salut Laboral m'han certificat com a acta, indicant-me explícitament que he d'anar a treballar presencialment. Amb tot, el pla de desconfinament s'hi indica que no he de tornar fins a la darrera fase. Què he de fer? Bueno, a veure, en principi, aquí hi ha hagut una certa confusió entre el fet de que el Servei de Prevenció i Salut et doni apta i jo formi part d'una condició de com a personal vulnerable, per exemple, tenir més de 60 anys. El fet de tenir més de 60 anys, per exemple, o de ser diabètic, no per si sol i pel tipus de riscos que tenim a l'autònoma, els serveis de prevenció no et donen no apte, sinó que et donen apte, per tant, ets apte per venir a treballar. Això és així. Ara, en paral·lel, certament, nosaltres sí que diem també en el pla de desconfinament i mentre duri l'estat d'alerta doncs que també les persones, diguem-ne, vulnerables en el sentit doncs, que determina la salut, doncs en principi tindrien aquesta prioritat, diguem-ne, d'anar-hi, d'incorporar-se en les darreres fases, en la darrera fase. Això, si es dona algun cas així, també us demanaria que us poséssim en contacte amb l'àrea de gestió de persones. En principi, si bé és cert que alguna persona pot ser trobar-se en aquest cas, però el que en principi no tenim constància d'haver obligat a ningú a incorporar-se abans, llevat que ho hagi demanat de forma voluntària o que hi hagi consentiment de la pròpia persona. Bueno, de fet, la següent pregunta justament pregunta això, no? Per què esteu permetent el retorn de gent vulnerable si no poden tornar fins al final? Sí, no, de fet hi ha hagut molta gent que ha demanat de venir, personal investigador, també pas, diguem-ne, vinculat bàsicament al que tenim ara obert, que és el tema de recerca. Alguns d'ells, per exemple, diguem-ne, sobretot tenien el tema aquest de tenir més de 60 anys i, al principi, doncs, el que sí que és indispensable és tenir aquesta aptitud dels serveis mèdics, aquesta aptitud doncs, la tenen i a partir d'aquí venen, però ja que parteixen d'aquesta voluntarietat inicial. Bé, imagino que la següent pregunta queda ja contestada, de tota manera la faig igual. Diu, si sóc vulnerable i no puc treballar des de casa, què faig? Haig de tornar allà? Bueno, aquests casos segurament ens hi trobarem aviat quan entrem en fases en les quals les persones que no poden teletreballar perquè des de casa no poden fer la feina i han de venir. Bueno, si és apte i a partir d'aquí ja ho analitzarem. Si no fos apte, doncs no podria venir a treballar de cap de les maneres, encara que no pugui teletreballar a casa seva. Diguem, en aquests casos no vindria a treballar. I en els altres casos els analitzarem particularment en cada cas, sobretot en el cas de que hi hagi algú que s'aferri, diguem-ne, i no vulgui venir perquè considera doncs, que és personal vulnerable. En parlarem i el tractarem individualment. Hi ha una pregunta en relació als edificis. Com assegurareu la salut de les persones en els edificis intel·ligents que tenim a l'autònoma, que no tenen finestres per poder ventilar? Sí, a veure, en principi la majoria d'edificis tenen finestres de ventilació, però sí que és veritat que en alguns casos pot ser que hi hagi edificis que no tinguin aquesta possibilitat. En aquests casos, bueno, també hi ha tot un sistema, diguem-ne, de regeneració d'aire i aquí tenim també tota una fitxa operativa, que és la fitxa 11, on s'explica
com s'articula aquesta ventilació. Deixa'm fer una matisació sobre la pregunta anterior, que no sé si ha quedat prou clara. És a dir, el personal vulnerable, en principi, no ha de venir a treballar fins a la darrera fase. Per tant, si és el cas, serà així. El personal vulnerable que ve, que diguem-ne vulnerable en el sentit aquest, no que no sigui així. Primer, només ve a treballar aquell personal que és apte d'acord amb els serveis de prevenció. Ara, pot passar que siguin aptes personals que tinguin una vulnerabilitat. I en aquest cas, si no vol venir a treballar, no vindrà fins a la darrera fase. Això és en caràcter general. I en caràcter particular, repeteixo que qualsevol cosa es posen en contacte amb l'àrea de gestió de persones i tractem el que convingui. Bé, Lucas Martín comenta que ha sentit que tant els caps de servei de la Vall d'Hebron com del Parc Taulí han dit que davant de la baixada de contagis s'hauria d'accelerar el retorn. I ens pregunta si aquestes opinions les tindrem en compte a l'hora de fer-ho. A veure, nosaltres tenim un pla de desconfinament que diu que en principi tothom que pugui teletreballar, que és un dels principis, teletreballarà. És un dels principis d'actuació que tenim. El primer és la preservació de la salut de les persones. L'altre és el respecte a les disposicions, les disposicions establertes per les autoritats. I és aquí on nosaltres ens farem referència. És probable que, i a més estem veient que s'està accelerant les diferents fases de desescalada, i estarem a l'aguait del que ens van demanant i el que ens van dient les diferents normatives. A l'autònom, en principi, la docència no se restablirà fins al setembre, per tant, això ja ens dona una idea de que diguem-ne, el setembre és quan hi hauria aquest retorn a la nova normalitat, però, mentrestant, doncs, la idea és mantenir la modalitat del teletreball com a la modalitat principal, mentre durin aquestes primeres fases. Però és veritat que en la fase 3, o la fase 4, això ho hem dit en la fase 0, 1, 2 i 3. Probablement ja passarem a la fase 2, però aquest principi el volem mantenir. Sí que aquells casos que no es poden teletreballar són els que anirem incorporant, diguem-ne, de forma paulatina i sobretot aquestes feines que no es poden fer des de casa, sinó que s'han de fer de forma presencial. Però al principi seguirem sempre tal com diuen els principis que hem establert, les disposicions establertes per les autoritats governamentals en cada fase. Una pregunta. El programa de revisions mèdiques al personal es reprèn? En aquest moment no s'ha reprès encara, tot i que hi ha el Servei Assistencial de Salut. Aquesta setmana ja l'hem, ja està oberta els matins, únicament els matins. Ja comencem a tenir gent pel campus i bueno, si hi ha alguna qüestió, doncs l'atenem, Servei Assistencial de Salut. Pel que fa al Servei de Prevenció de Medicina, sí que la intenció no és, en la mesura que anem avançant en fases, doncs poder-lo ja restablir i poder també ja començar a reemprendre tot el programa que teníem de revisions mèdiques. I, per tant, en la mesura que puguem i un cop, diguem-ne, s'hagi restablert la mobilitat i tan aviat com puguem intentarem doncs, reemprendre el programa de revisions mèdiques. Sí. Donem un salt ara cap a la informàtica, perquè Jordi Saldó pregunta, davant una situació sobrevinguda, s'han comprat amb precipitació llicències de programari propietari. Previent que la situació no es mantingui, es planteja poder fer servir opcions més eficients, més econòmiques i de programari lliure. Quin és el cost de les llicències de programari, en particular de Microsoft? Bueno, en primer lloc, nosaltres de compra de llicències de programari no hem pres mesures extraordinàries per poder donar la resposta, però primer no s'ha fet res amb precipitació i menys hem comprat precipitadament cap llicència de programari. Tot el que hem fet ha estat incrementar la part aquesta, diguem-ne, de disposició de la xarxa perquè tothom hi pogués accedir. Igual que passa a molts llocs, doncs hem intentat doncs, que tinguin un sistema ben robust del que fem. Però, en principi,
no hi ha hagut una compra de llicències de programari extra. Llavors, hem utilitzat el Microsoft Teams, que actua com una llicència de Microsoft. En principi, això són dades que tenim que estan obertes i que es poden consultar i que són públiques. I la costa anual que tenim en aquest moment de totes les llicències de Microsoft i dels sistemes operatius, d'equips de sobretaula, de servidors de campus, de tots els sistemes online de PAS i PDI d'estudiants, que inclouen correu electrònic, espai de disc al núvol, de diversos petabytes, de la plataforma de col·laboració de Teams i moltes altres coses, està al voltant de 150.000 euros a l'any. Això és el que ens costa en aquest moment. En principi, el Covid, en aquest sentit, hem tingut un sobrecost de zero pel que fa al Microsoft i pel que fa a aquest tema en especial. El sobrecost que hem tingut no ha estat zero en relació amb Microsoft. Una pregunta molt concreta. Com és que s'ha fet fora a treballadores de la UAB durant el període de confinament? La universitat i l'equip del rectorat en preveu la reincorporació en algun moment? En principi no s'ha fet fora a ningú. Fer fora vol dir un acomiadament. Pot passar, en algun cas excepcional, que s'hagi finalitzat el seu contracte i, per tant, s'ha actuat igualment, de la mateixa forma que s'ha actuat si no hi hagués hagut el Covid. Llavors, això sí que excepcionalment hi pot haver hagut algun cas, doncs, que això, finalitzat el seu contracte i, doncs, bueno, s'ha finalitzat. I en la resta de casos de professors investigadors s'han fet pròrrogues, tal com ens indicava el decret del govern, també totes les pròrrogues que hi havia, però pot passar això, que en algun cas excepcional sí que hi hagi hagut una finalització del contracte, perquè s'havia acabat. I per acabar, s'està fent suficientment el proveïment de material de seguretat de cara a eventuals pròxims rebrots o noves pandèmies? Bé, en principi, nosaltres estem comprant bàsicament material, diguem-ne, de protecció, que són mascaretes, gels hidroalcohòlics, que és bàsicament, principalment, el que comprem. Els guants també en tenim, però són de menys ús. I estem fent, copiant estoc per poder-los tenir de forma, diguem-ne, sense haver de trencar estocs, i esperem que sigui així. Esperem que no l'haguem de fer servir, però sí que, en principi, estem fent una previsió de mascaretes, bàsicament, i ara, en aquest moment, estem justament tramitant una gran compra per poder-les tenir a l'abast de tot el personal de treballador de la casa. Doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.